poble, si parla de tot. En el bar del poble si critica tot. Es fan allí tractes i enmig de la baralla i la taula dels diners apunten els problemes, però ningú no parla d'ells. Ningú no parla de la vida, que això sempre és perillós. Et poden prendre la mida i quedes com a mentirós. Uns parlen de futbol, d'altres parlen de vols. N'hi ha qui parla del temps, de si plou o si no plou. Quan un s'alça de la taula, el critiquen els companys. Després hi torna a sentar-se, altra volta amics i avant. N'hi ha qui demana ginebra, la majoria cafè, i el vellet que s'alla soles, un poleo sense més. I vas quedant-te a soles, desborda eixa soledat, i deus passar els anys, et sents buit d'amistat, i t'apegues a la vida, viure com siga cansat, sempre negant-te a lluitar, només pensant en passat. Se portava ese paper que se feia artesanalment, se portava a la imprenta. Veureu el programa que és la força que se necessitava i no se suposava fer un llibre, però bueno, tot això transforma en una revolució, perquè encara que costés molt fer en imprenta era més ràpid que fer en home. Doncs tenim vocabulari aquí ben compte d'art, parlem de còdices manuscrits, quan els llibres s'estiguen a mà, no és el mateix. Què vol dir vinculable? Són els llibres ja fets en imprenta en els 50 primers anys de la vinculable vol dir encallable. Reproducció, no hi ha original, però reproducció de conte, reproduccions de vinculable. Iguals grisos avorrits i ja ni enyores la dona que el calfa al llit. I et sents valencià d'un poble mínim fort, ple d'absurdes parts, de ser qui és, de ser qui és. Impresores que iban de ciudad en ciudad, porque la otra zona donde hay bastante papel es en dos, porque entonces estamos ahí un poquito entre dos aguas. Sí que és de Mislata, el sagrat molt ballar, quan sentem la guitarra ja no podem parar. Sí que és de Mislata, el sagrat molt
llicenciada sóc jo, en barrancs i altres coses, la mare m'ensenya. No tinc falta d'escola, llicenciada sóc jo, en barrancs i altres coses, la mare m'ensenya. Si yo fuera cazador y tirador de escopeta, mataría una perdiu d'eixes que porten pinteta. Si yo fuera cazador. El padrí busca xica i el casat enviudar, i el viudor tots són preses per tornar-se a casar. El padrí busca xica i el casat enviudar, i el viudor tots són preses per tornar-se a casar. Marieta té un conillet que el trobava allà com en l'illa està quiet, deixa-lo que prenga el sol. Marieta té un conillet. Deixa estar la Marieta, sense por, que la llença de sobra, que la vols, que la vols. Deixa estar la Marieta, sense por, que la llença de sobra, que la vols, que la vols. Ese fandango rodar, el que se n'anà a ballar, d'este grup de xiques guapes, I de xis tan retemplats, és el fandango rodar. Muy bien, pues miren, vamos a empezar la visita al monasterio. Lo primero, antes de empezar, me presento. Me llamo Blanca, así que cualquier pregunta que tengan, no duden en hacerla. Iremos... ¿Hay una Blanca por aquí? Muy bien, pues nada, ya somos dos. Muy bien, entonces, cualquier pregunta pueden hacerla. Y si llevan cámara de fotos, se pueden hacer fotografías, no hay problema. El monasterio que vamos a visitar, 588, siglo XVI, ya un poquito más tarde. Tardaron 200 años en construirlo, o sea que se lo tomaron con calma, con paciencia. Muy bien. Y hoy en día aún viven religiosos aquí dentro, en el monasterio. Son de una orden que se llama mercedarios, de la orden de la Merced. Ellos siguen viviendo aquí, lo que pasa mucho las flores y las plantas y lo tienen muy decorado. Muy bien, pasamos al patio, ya que no sé. Mare, jo no sé què tenen els rics que tots parlen d'ell. Davant els fan bona cara i darrere xarren, xarren malament. Mare, que bo és el meu amo, que després de treballar ens acompanya al cafè i ens convida a berenar. Allí som tots tan amics, allí som tots tan iguals. Mare, que bo és el meu amo, que ens convida a berenar. Mare, que bo és el meu amo, que sempre quan ve Nadal, com ens estima tantíssim, ens estrena i fa regals. Però mare, quina llàstima, ai, quina llàstima fa, que Nadal siga només una sola volta a l'any. Mare, jo no sé què tenen
els rics que tots parlen d'ells, davant els fan bona cara i darrere xaren malament. Ai, mare, jo no ho entenc. Esa la visitaremos luego. Entonces es una capilla chiquitina, acogedora, que utilizan los religiosos, los padres, vienen a hacer sus oraciones de todos los días, por la mañana, por la tarde. Siempre esos colores que vemos, los verdes, los azules, los amarillos, son los típicos de esa cerámica. Algunos faltan, por lo que hemos explicado, que con la guerra pues entró mucha gente, vemos que faltan algunas de las piezas. Y bueno, ya hemos explicado la lámpara, que es impresionante, sobre todo por el tamaño que tiene. Tiene 24 luces, todo el conjunto está hecho. No has dit el per què i mai no ho diràs. Després no hem segut res que es puga dir. Sols eren dos morts trepitjant la nit. La nit va finir. Allò nostre també. Ara tu eres part i jo sóc el vent. Ni falta que fa que parles amb mi. Serem sols cançó. Si se fijan, la puerta esta que tenemos aquí es la puerta de acceso. Entonces, cuando entra por aquí, lo que pasa es que hay una escalinata de 92 escalones. Hay rampa, se puede subir por la rampa. La novia sube por la rampa, porque se tiene que subir los 92 escalones, y cuando llega arriba no tiene que la rampa, hi ha una rampa i pugen en el cotxe per la rampa, o sigui que no hi ha problema. I sols la bandera ens porta avant. Serem la cançó cantada cridant, estrofes sense versos, poema incordiant. Després, sols després, serem els amants de versos que hem fet, sofrint i lluitant. Serem la cançó. Fue aquí en el pueblo del Puig. Entonces, ahora cuando se acerquen verán que está con todo, lleva la cota de malla porque fue un guerrero, las versos que hem fet, sofrint i lluitant. Larai, larai, lai, larai, lai, larai, la, larai, lai, larai, la, larai, lai, larai, la, lai, lai, larai, lai, larai, lai, larai, la, larai, lai, larai, la, larai, lai, larai, la. Fíjense luego en las sillerías y en la lámpara, que está hecha en bronce y en cristal de roca. Y esta es la parte que utilizan como de comedor, aunque muchas veces cuando han venido a cocinar... Sempre se giren d'esquena en parlar-los del jornal i els que han posat la sirena que deu esguar-se de mal em toquen el pito, nena. Sí, quan me'n vaig a treballar i en acabar la faena me'l tornaran a tocar. Sé que amor, sé que amor, sé que amor, sé que amor es de pasar. Sé que amor, sé que amor, sé que amor, y que me esteu explotant. Yo me trobo que vamos a jugar aquí, no te pinta de barquero. Bueno, vostè s'enfadarà per salvar-nos. Sí. Arrastres. Venga, barquero. No pensi una altra cosa. Venga, barquero. Com aquell, toquem madera, no? No em gusta. Bueno.
com se diu això que usaven los d'ací que van a pescar? La perxa. Ah, la perxa. Això és la perxa, el pavo este és la perxa. Bueno, Ah, vale. totes aquestes marques que tenim aquí con el màstil posat són les marques de la vela llatina. Aquí. Les parece les